L'amic Valtònic va passar uns anys a l'exili per cantar no sé què d'un Kalashnikov a Marivent. I resulta que ara els militars de l'exèrcit espanyol volen posar tot un polvorí amb míssils en el lloc on hi passa més gent de tot Mallorca. Si un dia vola, també volarà a Marivent. Això és vida, comencem. Començam l'edició número 58 ja, per tant, la que fa 8 d'aquesta segona temporada del programa Això és vida. Avui parlarem de literatura, però també de moltes altres coses, amb la nostra convidada, i després parlarem d'actualitat a la taula d'anàlisi, on hi haurà na Blanca García Oliver i en Pau Emili Muñoz, i na Júlia Ojeda, si se vol apuntar. Na Júlia és la nostra convidada especial d'avui, la nostra entrevistada. Júlia, molt bon dia. Bon dia. Molt benvinguda. Gràcies. Molt content que estiguis aquí. Jo més. Com que ja hem parlat molt d'en Pedrolo aquests dies, sí. Ho escloveam ràpid. He de dir que la presentació que vas... la primera presentació que vam fer a Mallorca del Pedrolo, on tu vas oficiar, sí, més que jo, sí, i més que en Pedrolo fins i tot, va ser una presentació que recordarem durant anys. Va ser guapa, va ser guapa. No, això, presenta a la nostra audiència una miqueta el llibre Prosa de combat d'en Pedrolo. Bé, Prosa de combat és un recull de... jo diria que el millor articulisme de Manuel de Pedrolo. És veritat que és una mica injust dir el millor articulisme, perquè si ho haguéssim volgut fer bé, com s'hauria d'haver fet, hauríem d'haver tret encara més textos i per tant el volum hauria d'haver estat encara més gros. Tu saps bé que ets un bon lector de Pedrolo. És veritat que aquí hi ha un recull dels textos que van publicar-se amb edicions que als anys 70 i 80 van veure, diguéssim, volums recopilats per edicions 62, i també alguns tresors que són alguns articles inèdits i un assaig, el primer assaig polític que va escriure Pedrolo, Cartes a Catalunya, 1966, que mai havia vist la llum fins ara. Jo estic molt contenta perquè, bé, a Mallorca l'hem presentat ja a Palma, la setmana que ve el presentem a Manacor i també a finals de novembre a Felanitx. Sí. I també anirem a la València, també anirem a Andorra, o sigui que clarament és un llibre que ha aconseguit el seu propòsit inicial, que era il·luminar la catalana terra, i no des de mi, sinó des de Pedrolo, que fa, doncs mira, des de 1990 que és mort, però la seva prosa i la seva llum, la seva força, la seva veritat, segueixen més vives que mai, i això és Prosa de combat. I de veres que vos recomanem a la nostra audiència que el compreu i que llegiu aquest llibre, perquè és una autèntica meravella, i na Júlia ha fet una selecció extraordinària. Na Júlia Ojeda i Cava, nascuda a Granollers el 8 de març de 1994, és investigadora i crítica literària. També ha fet les seves incursions en política i, per tant, morint de ganes ja de parlar-ne. Comencem per principi, en aquest cas, ara sí. Néixer un 8 de març marca... Marca, sí, bé. És una mica trampa en el meu cas, perquè... Bé, això és molt personal, però ho explico perquè ho he explicat altres vegades. Jo en realitat soc setmesona, vull dir que no hauria d'haver nascut el 8 de març, hauria d'haver nascut el 8 de maig. Cosa que aleshores ja no tindria tanta gràcia, i a vegades potser fins i tot ho prefereixo. Però no, perquè llavors he de carregar amb el pes històric d'haver nascut un 8 de març, no sé què, però bé. I a damunt perquè te vares avançar. Exacte, sí. Llavors ma mare sempre diu que tenia molta pressa per veure món, que va haver un moment que quan vaig sortir vaig dir, ui, això és molt complicat, jo crec que perquè ja hauria d'entendre que era catalana i per tant Espanya i tot plegat, i el patriarcat i aquestes coses. I després vaig dir, bueno, ja que som al món, doncs endavant, no? Vull dir que sí, suposo que hi ha alguna cosa d'aquesta força prematura, no ho sé, això és molt poètic, potser algun dia ho escriuré així més literàriament, però sí, vaig néixer un 8 de març. Què hi fas a Mallorca actualment? Bé, fa molta estona que vinc a Mallorca, vaig i vinc. De fet, ahir, parlant amb la Margarida Pons, crec que la primera vegada que em van convidar a un seminari a la UIP,
a parlar de literatura catalana va ser el 2018. Perquè jo, aquesta cosa que fem els catalans quan anem pel món, vaig conèixer una de les meves millors amigues mallorquines d'Erasmus, a Freiburg, a Alemanya, i jo ja estava estudiant al Miquel de Palol i em va dir, escolta'm, la meva directora de treballs final de màster, la Margalida Pons, té ganes de parlar amb Pedrolo a Mallorca, per què no vens? I llavors, des del 2018, diguéssim, que he anat anant i venint de Mallorca al Principat i així, i per motius personals i polítics també, me'n recordo que una de les meves últimes, ja en parlarem, però una de les meves últimes meses nacionals com a representant de Barcelona d'arran, perquè jo havia militat arran, va ser Mallorca. Això hauria ser 2016, jo crec. O 2000, sí, hauria ser 2016. Sí, però jo vaig plegar molt aviat d'arran. No devíeu dormir a un local per geranis, no? Això és el centre de... Jo recordo que la mesa la van fer molt al centre, a prop d'on hi ha sindicat... La premsa, com es diu aquell lloc? Sí. Allà on hi ha el drac màgic. Sí. Doncs vam fer la mesa... A la plaça dels Patins. Sí, deu ser allà. Doncs ara, que aquesta és la pregunta, ara soc investigadora postdoctoral i professora al Departament de Catalana, sempre té un nom molt llarg, Catalana i Lingüística General, Llengua i Literatura Catalanes i Lingüística General, i formo part del grup de recerca de la Margalida Pons i la Mercè Picornell. Molt bé. Que si em preguntes és un dels millors grups de recerca dels Països Catalans i del món. No ho dubto. Si no el que més. Vos conegues els tres, ara ja. Ara, que parlaves de Friburg, mirant coses teves, m'ha quedat s'interrogant, ets germanòfila. Sí, una mica. Sí, tu domines l'Alemanya, però... Tinc família alemanya. El que passa que a Freiburg hi vaig anar a fer, de fet, és molt curiós perquè això els catalans no ho saben, però un dels instituts de recerca sobre Ramon Llull més importants del món és a Freiburg. Els lulistes germànics són molt importants i un dels instituts més importants és a Freiburg. I de fet jo hi vaig anar a estudiar Miquel de Palol, que és un gran lulista, a Freiburg. Vull dir que la meva relació amb Alemanya sempre ha passat molt per la catalanística, també. També dius a Viquipèdia que el teu àmbit de recerca són... Perdona, però està molt desfasada. Bé, però amb això segur que diu que el teu àmbit de recerca són els imaginaris de precarietat en el context post-crisi de la narrativa catalana contemporània. No sé si, diguem-ne, la narrativa catalana hi ha post-crisi des de sempre. Des de sempre, sí, des de sempre. Bueno, des de després de la guerra segur. Domicili provisional és un exemple, no? Exacte. Sí, bé, això deia que és una mica desfasat perquè això és d'una entrevista que em deurien fer fa 3 o 4 anys. Va quedar allà i no ho hem tornat a veure. I això eren les beceroles de la meva tesi doctoral. És veritat que part de la meva tesi investiga les narratives de post-crisi en el context de la crisi econòmica del 2008. El que passa que la meva tesi va acabar derivant cap a la narrativa política del context 2010, estatut, procés, feminisme, i per tant també va acabar, diguéssim, en llocs que al principi no preveia i que superen de molt la crisi econòmica, perquè una de les coses que a mi m'ha interessat molt és el lligam entre la literatura i la política, per això Pedrolo, que és un àmbit que als Països Catalans ha costat molt, perquè tenim una mica mal entès la cosa aquesta de que els autors que són polítics o que són obertament polítics són propagandistes en termes literaris i això és un error. I els penalitza, diguem. Exacte, i això és un error tant a nivell d'aproximació investigadora com lectora, perquè si tu te'n vas als Estats Units o te'n vas a França o te'n vas a qualsevol lloc de Llatinoamèrica es pot llegir perfectament des de la universitat o des de la crítica els autors des dels seus principis polítics i no hi ha cap problema, no? Però bueno, nosaltres som un país, en general, parlo de la nació sencera, som un país que té tendències, diguéssim, acomplexades a l'hora de poder llegir políticament i amb llibertat algunes qüestions, en part perquè som un territori colonitzat i això vol dir que també som
autoconscients de la nostra pròpia colonització, no? I la política és delicada a tot arreu. No? I ara me'n vaig una mica per les branques, però t'estic responent la pregunta aquesta sobre per què m'interessen els imaginaris de postcrisi, perquè en realitat m'interessa veure com la literatura parla de la política, i parla del present, i parla, en el context en què jo l'analitzava a la meva tesi doctoral, doncs parlava del que estava passant al Principat de Catalunya, amb el procés. Sí. Que després en parlarem, però per tancar la carpeta de literatura, i ara és una pregunta molt general, quina mirada tens sobre l'actualitat de la literatura i sobretot la presència d'autores, o sobre aquesta, diguem, emergència d'autores? És una pregunta molt complicada. Sí, molt llarga i... I últimament és que estic una mica enfadada amb el panorama de la literatura catalana actual que no contemporània. Per què? Bueno, perquè la literatura catalana no escapa de les normatives del mercat i el mercat premia dones joves que parlin dels seus traumes. Llavors, no vull dir que tota la literatura catalana sigui això ni molt menys, tampoc és un fenomen que ens passa només a nosaltres, per sort, però el que vull dir és que hi ha dos símptomes claríssims, o almenys jo he detectat arran del procés. Un, que la política ja ha estat poc present en la narrativa. El feminisme va tenir un pes molt important amb això, però estem buidant també els discursos culturals de política. Això passa amb la música, però amb la literatura també es veu molt clar. Per mi el paradigma és El canto jo i la muntanya balla, d'Irene Solà, malgrat és una gran escriptora, però és el paradigma de folclorització de Catalunya després del procés. Si vols, després podem entrar, però en realitat el que et vull dir amb això és que, evidentment, jo celebro que hi hagi autores com Carlota Gurt, Emma Zafón, la mateixa Irene Solà, que estiguin escrivint en català i que estiguin agafant les primeres línies. Ja era hora que les dones dominessin el panorama literari, però és veritat que si em preguntes la meva opinió personal i investigadora, jo només tinc ganes d'anar als autors de preguerra i de meitat del segle XX, perquè em sembla que ens hem passat amb l'autoficció, amb els traumes i amb l'excés de psicologisme en la narrativa. Bé, no se pot dir més clar i més ràpid, perquè realment dona per molt, però crec que ho has trellat. També hi ha homes, vull dir que ara no voldria només, diguéssim, parlar malament de la literatura escrita per dones actual, però jo trobo faltar, doncs, Guillems Frontera, les primeres Antònia Vicens, els primers Julià de Jòders, inclús un Serés. Aquests autors els trobo faltant als meus contemporanis que estan escrivint i publicant. Penso en el que escriu Pol Guasch, Carià Paco, i dista molt del que... Tot i que són molt bons autors, però efectivament... Sí, bé, alguns més... No, molt d'acord. I la veritat, no hi havia pensat gens en això, és a dir, igual com en la música sí que en són conscients, que en el Principat com a mínim hi ha aquest fenomen, no? I en canvi en la literatura jo no n'era tan conscient o tan... Sí. És així, però... És veritat que després, o sigui, jo ho he dit públicament i després tots s'enfaden perquè els crítics sempre, i llegir políticament et posiciona, i al final el que costa molt entendre és que en cap discurs cultural hi ha una posició neutra. Si tu esquives certs temes com a autor català o com a autora catalana, t'estàs posicionant al costat o estàs reforçant un costat que potser no és el que voldries, però ho estàs fent en el moment en què creus que el teu espai d'intervenció és neutre, no? Llavors, bueno, de fet, amb l'Anna Ponsoda no fa molt ens van posar en un jardí enorme perquè... El problema és que mos coneixen tots, jo tinc... Sí, a mi m'és igual, perquè, o sigui, hi ha un punt en el que jo, com que soc d'autora de Manuel de Pedrolo, de Maria Mercè Marçal, de Montserrat Roig, de Miquel de Palol, que són autors i intel·lectuals que sempre van tenir problemes per dir el que pensaven, i precisament per això són tan referents encara avui. I bé, a mi si en una tertúlia o en un diari no em volen perquè dic el que penso, doncs no passa res, ja faré feina on sigui. Vull dir que no em cauen els anells. Queda claríssim. Vareu presentar l'any 2023 aquest manifest per un nacionalisme feminista. Explica-mos no tant qui sou les matriotes, sinó el concepte que hi ha darrere, la idea que hi ha darrere.
Bé, el manifest, escrit amb l'Anna Ponsoda i la Marta Roqueta, sortia d'una intuïció que les tres havíem tingut cadascuna per la seva banda, jo perquè estava fent la tesi i un capítol l'estava dedicant a les feministes independentistes, doncs des de Carme Carr, protofeminista catalanista, fins a això, Maria Mercè Marçal o Núria Cadenes, i tenia algunes intuïcions que anaven en la línia de què ha passat durant el procés que la nostra tradició de matriotes, de feministes nacionalistes independentistes, ha quedat esborrada o ha acabat sent intervinguda per uns espais on la qüestió nacionalista es dilueix, perquè sí que és veritat que va haver-hi algunes intervencions de feministes per la independència i Gata Maula, el col·lectiu feminista Gràcia, van treure un llibre sobre feministes independentistes, però hi havia molta gent i no hi havia una noció clara del que era la intersecció entre feminisme i nacionalisme. Llavors, l'Anna, la Marta i jo un dia ens vam asseure i vam dir hem de recuperar aquest espai perquè és nostre. Primer perquè és nostre, després perquè era just el moment que hi havia Irene Montero com a ministra feminista, no sé com es deia el ministeri aquell espanyol, i jo i la Montero, que no és sant de la meva devoció, en termes feministes potser amb algunes coses ens hi posaríem d'acord, però amb el que segur que no és amb el fet que teníem la sensació que les espanyoles ens estaven colonitzant els debats. I això passava per entendre, per exemple, que la qüestió sobre el feminisme LGTBIQ trans a Catalunya o als Països Catalans feia temps que estava resolta i llavors nosaltres no ens havíem de sumar al carro de les discussions que hi havia a Madrid perquè era una cosa que nosaltres ja teníem superat. És veritat que tot torna, però una mica la intuïció era aquesta, de dir l'independentisme no s'ha ocupat de la seva tradició feminista i el feminisme català està sent colonitzat per les espanyoles i això no ens ho podem permetre. I d'aquí la idea de recuperar la intersecció, i llavors vam fer el que fem les feministes sempre, fer arqueologia feminista, literària, intel·lectual, i llavors vam trobar que en realitat el que nosaltres el que volíem dir ja estava dit, i les feministes nacionalistes, que eren una part dels nacionalistes d'esquerres en el context dels 80, on hi havia l'Espinàs i tal, ja havien escrit un manifest que es deia Dona i Nació, on el que nosaltres estàvem dient el 2023-24 ja s'havia dit el 86. Aleshores vam dir, doncs recuperem-ho i ho... No, Maria Mercè Marçal té publicat algun manifest i tot, a la revista Lluita, m'apareix, i això. Sí. Escolta, estan parlant de política, anava a dir, obrint-se carpeta de política, molta estona que està oberta, però sí que m'agradaria, perquè més o menys deu coincidir la teva politització amb el començament del procés, tot i que cadascú, diguem, posa l'inici del procés en un punt diferent, és a dir, tampoc no està molt clar quin és el moment. Quan comença la teva politització? Jo crec que la meva politització comença el primer any d'universitat. És veritat que abans ja havia fet alguna incursió, perquè jo vaig començar a la universitat el 2012 i recordo que jo, quan el 15M, el 2011, jo feia segon de batxillerat, encara vivia a Sant Celoni i recordo haver baixat algun dia a Barcelona, però jo no entenia gaire què passava allà. Llavors, vist en perspectiva, també em va semblar una barbaritat, algunes coses que van passar allà, però sobretot per la mena de politització d'esquenes al país que va fer també el 15M, però jo em vaig polititzar a l'Assemblea de Facultat de la Universitat de Barcelona, de la Facultat de Filologia. El primer any que vaig entrar a la universitat, també vaig anar a viure a Barcelona, i a mi Barcelona em va canviar la mirada sobre algunes coses que jo al poble només havia viscut, diguéssim, per osmosi, que bàsicament jo venia d'un entorn d'una catalanitat folclòrica i molt atravessada per l'esport i per la cultura popular, però no l'havia, com que no venia d'una família molt polititzada en aquest sentit, no l'havia polititzat. Llavors és a la universitat que començo a polititzar-me en aquest context. Els 2 primers anys estic més o menys per l'entorn de la lluita estudiantil, que està molt desfeta perquè després de Bolonya el moviment estudiantil català va quedar molt tocat. Fins i tot en la meva facultat el CPC era molt tou. I al cap de 2 anys, com que veig que la lluita estudiantil se'm queda petita perquè està molt aturada i costa molt després de Bolonya aixecar res, decideixo entrar a RAN.
al col·lectiu, a l'organització juvenil de l'esquerra independentista d'Arran. I allà és on comencen a agafar forma algunes intuïcions que jo tenia com a catalana de Sant Celoni, que no venia d'una família políticament catalanista ni independentista, però que jo sí que sentia que eren les meves. Llavors és la meva politització a Arran, que a més va ser una cosa bastant ràpida, perquè jo vaig entrar a Arran Sagrada Família, perquè vivia en aquell barri en aquell moment, però vaig mantenir sempre molts vincles amb Arran Baix Montseny, que era, diguéssim, el meu lloc més o menys natural per origen. I llavors jo a Arran vaig començar a fer feina molt al barri, però sempre amb una mirada nacional. I vaig participar de l'estructura nacional molt aviat, vaig ser delegada nacional de Barcelona, i la meva politització, diguéssim, independentista esclata amb aquesta tradició. També me n'adono que és la meva. O sigui que jo, en realitat, si em preguntes d'on em sento d'autora... D'on t'identifiques més... És l'independentisme combatiu, sí, del moviment d'alliberament nacional. I com viu una persona com tu el procés? Perquè, clar, realment estàs parlant de 2012, hi ha molta gent que el situa l'origen en el 2010, amb la lluita contra la sentència... Sí, les consultes d'Arenys. O les consultes d'Arenys, clar, cadascú... Sí, el 2009 era molt jove encara, no havia acabat ni l'ESO, llavors per mi em quedava molt lluny. Clar, jo el procés el vaig viure, per una banda, amb molta intensitat, perquè estava dins de l'organització juvenil, que a més en aquell moment Arran acabava de fusionar-se, Cager i Maulets. Jo vaig viure la primera Assemblea Nacional Extraordinària a Ulldecona, que ja s'havia fet la confluència i ja estan tots barallats. I allà es van veure les dues ànimes de l'esquerra independentista, exacte. I jo no en tenia res, perquè com que jo no venia de cap tradició concreta en aquell moment, doncs jo no en tenia res. Jo pensava, però aquesta gent per què es barallen, saps? Si al final sembla que és una de les coses més grosses que està passant dins l'independentisme contemporani. No hi ha d'haver-hi debat aquí. Llavors a mi m'ha passat una cosa que ja m'acostuma a passar, que és que el meu nucli era d'Endavant, o de la corda més Cagell, però gran part dels meus amics eren de Maulets, o de les cordes de Maulets. Llavors jo estava al mig, cosa que em va anar molt bé perquè a mi em permetia pensar amb molta llibertat. Llavors jo ho vaig viure amb molt conflicte, perquè jo era delegada nacional, era una veu discrepant amb l'executiva d'aquell moment, alguns encara són amics, d'altres ja no, i llavors el 2016 em vaig cansar de perdre els debats i vaig plegar. Plegar què vol dir? Que vaig deixar la militància. Tota? No vares anar cap a altra banda? Bueno, o sigui, vaig participar d'algunes reunions dels CDRs, d'alguna reunió de l'1 d'octubre, però com a una ciutadana més, sense formar part de cap organització. I com vius aquell moment, l'1 d'octubre, tot aquell moment? Doncs, bueno, per una part el vaig viure una mica traumàticament perquè el meu espai polític, doncs jo me n'havia anat molt malament, a més. O sigui, jo la meva ruptura política i personal amb l'esquerra independentista és una cosa que he explicat públicament, la vaig viure molt malament. Hi ha dos motius aquí, potser tampoc cal estendre's, però hi ha una part política que és l'incomprensió per part del moviment per entendre què estava passant. De fet, jo vaig participar d'algunes primeres trobades que van ser després el prototip del que va acabar sent la Forja, aquella evolució que va fer el trencament també d'Arran, que recuperava una mica les línies de Maulets. Jo vaig participar d'algunes trobades, però després vaig decidir que el meu món havia deixat de ser allò, malgrat la meva tradició sigui aquesta, i me'n vaig anar a fer feina a la universitat, i després més endavant vaig tornar amb l'entorn de Catarsi Magazine i tal, però vull dir que sempre hi he estat vinculada. El que passa que després de trencar amb Arran, de manera molt traumàtica, vaig decidir que me n'apartava i vaig viure l'1 d'octubre. A més, calla, perquè l'1 d'octubre, jo l'octubre, el 17, ja era a Freiburg. De fet, vam muntar el CDR a Freiburg. I aquell octubre jo vaig anar i venir molt entre Freiburg i Catalunya, i vaig agafar distància amb Catalunya, però sempre vinculada... M'interessa molt la teva anàlisi de per com és possible que arribem en aquesta fita grandiosa que és l'1 d'octubre i després com ho deixem, com ho malbaratem, diguem, si és que ho hem malbaratat. Jo crec que el que ha passat altres vegades al país és que el país sempre és més fort que la seva política i el procés va patir la manca de política. I llavors el fracàs del procés és el fracàs dels lideratges del procés i és la victòria de la gent. Al final, l'1 d'octubre és la victòria del poble català davant d'Espanya
i és alhora la constatació definitiva que Catalunya serà lliure el dia que els seus lideratges no marxin per por, sinó que es quedin a resistir, no? I aquest crec que és el millor aprenentatge, que les generacions que en aquell moment ho estaven veient des d'un lloc més jove o tot just incipient, hem de mantenir, no? De dir, hòstia, vam viure com 2 milions de persones van anar a votar el 1 d'octubre, vam defensar les escoles, estàvem disposats el 3 d'octubre, el 27 d'octubre, el 28 d'octubre, el 20 de setembre d'aquell mateix any, ja havíem anat a votar el 9N del 2014, vull dir, és que hi érem, saps? Sí, sí. Hi aquella generació que ho vam veure tot, que vam tornar a Urquinaona, que perquè jo durant el tsunami també vaig participar, bé, de moltes maneres, diguéssim, no? El tsunami va tenir una organització espectacular, si a mi em preguntes, crec que va pecar del mateix pecat que va pecar la declaració unilateral. La traïció per la banda de dalt. Sí, exacte. Però la gent que hi havia en les diferents escales del tsunami ho van fer molt bé i allò va ser molt gros. L'aeroport va ser molt gros, Urquinaona va ser molt gros, i a mi el 2019 no sé què hagués passat si la pandèmia no hagués arribat i si els lideratges haguessin estat una mica més forts. El tsunami demostra que amb aquesta estratègia de tecnologia i lluita no violenta, l'estat espanyol no mos derrota. És l'únic que no mos derrota. A galtades, a porrades, guanyen ells, està clar. Però en aquest no mos guanyen. Sí, jo amb el tsunami vaig recuperar una mica la fe amb el moviment i m'hi vaig tornar a implicar més directament, igual que molta altra gent, i va ser una llàstima, va ser una llàstima una altra vegada que els nostres líders anessin davant del Constitucional a declarar en castellà, va ser una llàstima que no ho aguantessin, va ser una vergonya que Puigdemont no fos capaç de concentrar el seu govern a l'exili i donar ordres clares, que Junqueras decidís fer-se el màrtir, o sigui, va ser una vergonya, i és que vist que en perspectiva a mi m'emprenya, perquè jo a Urquinaona vaig tenir una de les meves millors amigues que havien militat juntes arran, detinguda una setmana a la presó de Bat-ras per haver anat a defensar els presos del procés i els exiliats del procés, i la Paula va acabar amb un judici que la va tenir una setmana tancada a Urquinaona, que va passar per Via Laietana. Vull dir, que quan penso en Urquinaona m'encenc perquè va ser molt gros. I és una cosa que els bascos havien vist, o sigui, s'havien fet un fart de veure col·legues seus tancats injustament en presons espanyoles, en presons catalanes, en presons espanyoles a Catalunya, no? Però nosaltres no ho havíem vist mai, i va ser molt fort. I a mi allò em va canviar la mirada. Bé, n'havíem tingut també, Bueno, sí, però els de la meva generació. Això sí. Vull dir que la Núria Cadena ens quedava molt lluny. Bé, apassionant, tot això que contes, i hem d'acabar. Però encara hi ha un tema que és de tot això que es dius, hi ha un percentatge molt alt de coses molt ben fetes, Sí, absolutament. Que diguem que mos han de servir, no? Sí. Coincidim, I després te vull demanar, perquè a mi és un tema que fa temps també que m'ha cridat l'atenció i que he escrit alguna cosa i vull escriure més, que és aquesta manera d'analitzar la realitat des del punt de vista de colonial o de l'anticolonialisme, no? Que, clar, o sigui, pot sonar com a molt antic i en el mateix temps segurament el futur passa per aquí, no? Bé, jo crec que, no us he de venir a explicar res, a Mallorca sabeu perfectament que és una colònia d'ultramar, molt més que els principatins. Jo crec que n'havíem parlat, jo crec que quan el PSAN té les discussions sobre si s'han d'adherir, igual que estan fent els gallecs i els andalusos, a la corrent del marxisme decolonial, postcolonial, i entendre's a si mateixos com a colònia, s'equivoquen. De fet, és una discussió que amb alguns companys de l'esquerra independentista que senten parts d'aquella tradició del PSAN provisional, això ho vaig aprendre també llegint les tesis del Roger Buch i també llegint el Fermí Roviralta. Quan el PSAN té aquestes discussions s'equivoca i rebutja el marc decolonial perquè entén que la burgesia catalana, sempre estem amb la mateixa errada, perquè la burgesia catalana era una burgesia igual que la burgesia espanyola i per això Catalunya no podia considerar-se a si mateixa com a part d'aquest subjecte polític colonitzat. I jo crec que aquest és el gran error de l'esquerra independentista que va cometre una altra vegada durant el procés, per aquella cosa de Convergència som burgesos i no podem formar part d'un projecte burgès, que és absurd
confusíssim perquè és no entendre les lògiques de ser un poble sense sobirania. I un poble sense sobirania que vulgui veure's mai amb llibertat haurà de tenir una lluita que passi per l'interclassisme independentista, perquè si no, no ens en sortirem. I no tots els empresaris catalans són reprovables en termes de classe. Si m'ho demanes a mi, jo sóc una persona que més en aquest sentit, o sigui, amb els anys i l'experiència política m'he tornat una pragmàtica, llavors a mi el que em sembla és que el que necessitem és gent disposada a batallar la independència i després ja ens barallarem perquè tinguem uns empresaris que compleixin la llei, que siguin justos, que no explotin el poble treballador català i tota aquesta farfamalla teòrica. Però si em preguntes a mi, l'única manera d'entendre la relació política amb Espanya, que és una cosa que durant el procés no es va recuperar, des de tots els racons dels països catalans, és entendre que som un poble sense sobirania. I si som un poble sense sobirania vol dir que som un poble colonitzat per algú altre que té la sobirania en les seves mans i no en les nostres. I això s'entén llegint Pedrola, però s'entén també quan el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya decideix quin model d'escola hem de tenir els catalans al Principat o quan les lleis neofranquistes del PP decideixen com han de parlar els xiquets a les escoles valencianes. Això és un país colonial. O quan l'exèrcit espanyol decideix posar... Exacte, l'exemple que posaves al principi. Els missils a Mallorca, que els hi queda lluny. Exacte, sense l'aprovació ni el consentiment dels habitants que hi viuen. Júlia, ha estat un autèntic plaer, mos han deixat moltes coses. Sí, gràcies. Si ara no t'has cansat i continues, pots podem agafar un d'aquests fils que ara explicaves, anem cap a la segona part, mos hi esperen allà en Blanca García Oliver i en Pau Emili Muñoz. Vida, vida. Començam aquesta edició, aquesta segona part del programa número 58, el 8 d'aquesta segona temporada. Hem fet una entrevista a Júlia Ojeda, que incomprensiblement s'ha volgut quedar. Júlia, moltíssimes gràcies. He estat com transportada, no? Vengo a hablar de mi libro 2 veces. Exacte. Bueno, ara parleu vosaltres. També tenim en Pau Emili Muñoz. Gràcies per ser aquí, Pau. Moltes gràcies a vosaltres. I na Blanca García Oliver, moltíssimes gràcies. A tu. Debutes avui? És la primera vegada o ja havia vengut? Al plató sí. En el plató debutes, plató, a sí. la ràdio sí que t'havíem tingut. Na Blanca García Oliver és mig valenciana. Sí. I mig mallorquina. Bueno. Ja ho veurem, ja ho aclarirem els percentatges. Sí. Bé, na Júlia ha plantejat un moltíssim de temes. No sé si hi ha res que vulgueu comentar i si no ja entrant directament en matèria. Només el tema de tota la política que hi ha al voltant de lo que va passar durant el procés i les protestes del procés, etc. Això se'n podia parlar un parell d'hores i tot el tema literari que heu parlat també, si no sé... Tu on el vas viure el procés? Als Estats Units? Jo ho vaig passar fatal. Jo ho vaig viure als Estats Units, l'1 d'octubre, i després les protestes del judici del procés Urquinaona ho vaig viure en el carrer. Ah, sí? I així vaig poder compensar lo malament que me sentia per no haver viscut l'altre. Vosaltres, perdó, de quina generació sou? Jo soc del 2001. Ah, és que clar, és que és fort, perquè ells són molt joves, tio. Les protestes del judici del procés m'ha coincidit el primer de carrera. Si vos serveix, a mi tot m'apareixeu igual, però sí. Bueno, clar, però segurament... la barrera dels 2000 és heavy, tio. Ah. Jo soc del 94 i els 2000 per mi són com... Ja és un canvi. Pau crec que va anar de Barcelona al Prat a peu, a més, aquell dia, no? El dia de tsunami, que tu deies. Sí. Amb una xiqueta de moto que tenia unes proteccions per d'això que ja me venia a venir el que vendria. És que es carreguessin allò, tio. La força que hi havia allà. Sí. Blanca, no sé si has de comentar res i si no ja començam amb tu mateixa. Vinga, què proposes? El meu tema és que ha tornat la gossa sorda, com a bona valenciana. Oh. I ha tornat la gossa sorda i amb això ha tornat un debat tant a xarxes com als mitjans en general de si la música ha d'estar polititzada o si ha de ser un reflex de pura normalitat. I clar, realment els països catalans no sé fins a quin punt poden viure en normalitat si, com abans ha dit la Júlia, vivim colonitzats, no? Vosaltres en ultramar, nosaltres en la part continental, però grups com la Gossa Sorda han ajudat a
prendre consciència nacional i lingüística a tota una generació. Jo personalment vaig viure les últimes bategades de la gossa sorda i quan es va retirar la gossa sorda jo tenia com 14 anys i ara ha tornat i clar, les xarxes en aquests moments estan tirant fum sobre si realment viurem una nova primavera valenciana o si es quedarà tot amb un bufit. Ja veurem. I doncs mira, això entronca molt en el que parlàvem, no? No, jo estic emocionadíssima. Perquè he de dir, em sap greu, ara diré una cosa que als mallorquins potser no us agrada, però el retorn d'Antònia Font va estar molt bé. Però clar... I punt, i ja està. I punt, i punt. No se pot afegir res més en aquesta afirmació. Tots els catalans estaven molt contents i tal. Però el retorn de la gossa, pels que van viure això, o sigui, ens van polititzar a finals de la primera dècada dels 2000 i la segona, clar, hòstia, per mi la música valenciana, després de Zoo, després també hi ha la retirada de Zoo, és aquella música que et retorna al camp de batalla. I que els valencians... Clar, fa molts anys que els catalans no tenim un grup com Obrim Pas, els catalans del Principat, vull dir. Ara és veritat que hi ha Fetus, que està fent aquesta mena també de música polititzada, folk rock, però fa molt de temps. I clar, Antònia Font era una altra història, malgrat la importància cultural d'Antònia Font. Però clar, la gossa, jo quan vaig veure el vídeo de retorn va ser com un... També és preocupant, perquè vol dir que no estem sent capaços de generar... Si estem rescatant grups, és que no estem sent capaços de generar aquest nivell de popularitat. Clar, la gossa, Zoo, que són al final, Horchata fins i tot. Horchata Sound System també va ser... És el que queda, queda Horchata només per tornar. Vull dir que és gros. O sigui, és gros que segueixin despertant aquesta emoció, aquesta comunitat. Clar, però la nostàlgia és complicada. Perquè Obrim Pas ja ni vos sonen, no? Obrim Pas. Bueno, el que passa és que Obrim Pas va continuar en Xavi, ell en solitari, no? Va fer com un... Va continuar... I ha fet molts bons concerts i moltíssima tasca pel país, tant Xavi en solitari com en Obrim Pas. Jo d'Antònia Font, ara que ho has tret, és vera que no té el missatge polític que té la cosa sorda ni molt manco, això està clar. El que passa és que sí que el retorn d'Antònia Font va servir per part meva per la campallengo que s'ha de fer el 2023, on Antònia Font va fer un efecte de crida que vengués molta gent, que va anar a les formacions, va anar a les xerrades i va construir aquell niu de catalanó que després va ser la primera campallengo després d'11 anys, que ara ha donat a la campallengo el 25 i que donarà a futures campallengos. Per tant, jo crec que els grups s'han de saber, i això potser és un poc raro, no? Però des de la part de la gent que munta els concerts, els han de saber usar en els moments que toquen i en els moments clau. I la gossa sorda ha vist un nínxol de mercat que no estava complet, que és la música polititzada, i per tant han dit, bueno, aquí és on entrem nosaltres. I jo, supos que en els primers de campallengos, quan se tocava per primera vegada Antònia Font, també s'utilitzava com a reclam, i els grups que no estan polititzats com a organització és responsabilitat nostra ficar un element de politització a altres ambients, i els grups que ja ho estan ja te fan com a la feina feta, no? Més o menys. És clar, jo és que pensava en la mena de músics, grups de música que portaven el rebrot i les campades joves jerquis, jo no hi vaig anar, jo era sempre més radical. No, i a més les acampades joves duien grups de tot el món, diguem. Sí, exacte, però els rebrots, que de fet algunes va organitzar Sant Celoni quan jo era RAN i era l'organització, clar, hi havia Espencat, Horchata, en el seu moment recordo també haver-la vista en algun cartell, i després grups més menors que ja ni recordo, però que per mi la referència a la música polititzada sempre ha sigut la valenciana, i després a mi Fetus des de fa un temps m'ha interessat molt, perquè els catalans ens passa una cosa que sembla que durant un temps només hem tingut Manels i Pau Vallvés i Miximes, que a mi m'agrada molt, però són una altra cosa, i de cop Fetus torna a ocupar aquell espai putespanyista, que no és només política, que també és política en el sentit d'esquerres, sinó que és obertament putespanyista. I a mi em sembla molt important, perquè si la Sotana ho ha fet amb un podcast de futbol, que bé que ho hagi fet algú també a nivell musical. Jo crec que, i ara tancant una mica aquesta carpeta, i espero que la gossa sorda també sigui com una mena d'esquer que puguin fer implosionar grups que fa temps que estan fent molt bona feina, que són més petits i que només es coneixen més en nínxols, però Fetus és clarament un d'aquests que dius, hòstia,
que es pugui dir puta Espanya en una cançó està molt bé. Perquè conta'm com està el panorama musical a València, perquè és vera que durant uns anys hi va haver tot allò que muntava Escola Valenciana, d'aquelles... I les trobades, m'apareix que se deia, no sé què. I això va generar tot un moviment, no? Que evidentment hi va haver grups que coneixem i altres que se varen perdre pel camí, però que en tot cas va generar un moviment en si mateix, no? Com està ara això? El País Valencià, i crec que en part, i això ho hem parlat moltes vegades, va ser sobretot post-procés, es va immergir, trobo jo, en una situació molt complicada d'odi cap al nord perquè el bombardeig d'informació al País Valencià va ser absolutament demencial, em refereix, com tampoc teníem un canal de televisió públic i TV3 no arribava, l'única font d'informació del procés i del que passava arribava per Telecinco i la 1. Mitjans d'estat espanyol, bàsicament. Aleshores, va ser molt complicat entendre el que passava al nord i això va crear al País Valencià molt de rebuig, tant a la llengua, el fet simple de dir català i que vivim als països catalans, que tan normalitzat ho tenia Obrint Pas, La Gossa, Orxata, que parlaven de països catalans i a més, Josep Nadal té una cançó, el cantant de La Gossa, Parlem català, som de la Marina, i que al País Valencià, a través d'altres grups, ha quedat soterrat. Grups com La Fúmiga tenen una altra proposta. És veritat que dins de la politització, i grups com Zo també dins molt de la politització, amb moltes comes, han arribat a un altre tipus de públic que té una part positiva, però l'altra part negativa és que el missatge polític ha quedat completament diluït. I ara esperem, jo poso candeletes, que tot el que passi l'any que ve hi ha un revulsiu polític. Per això. Sí. Pau, què en sabem de la Gossa Sorda a Mallorca? No, que se pot dir, que pots dir per la tele. No, que tocaran dia 2 de maig a Palma, que serà una data que a part del concert de la Gossa Sorda hi haurà un altre esdeveniment aquell dia complementari i que això farà que tant l'esdeveniment anterior, que encara no poden dir quin és, com el de la Gossa siguin el que esperem, un niu de catalanó i de sobretot de pujada d'autoestima. Serà pel centre de Palma, això, no? Sí, serà pel centre de Palma. Està molt bé fer música, com tu deies, d'això, de bon rotllo, d'ukelele, de no sé què, però han de ser molt conscients que sense la música combativa que defensi una llengua que està sent atacada i està sent minoritzada cada dia, cada minut, no hauria tampoc aquest altre tipus de música perquè no hauria música en català. Per tant, la gent que programa, i sobretot programa, no programen aquest grup perquè encara mos diran no sé què, no, s'ha de ser valent i has de ser conscient que si tu programes en català i no dus aquests grups, d'aquí 10 anys no programaràs en català. Si me permeteu també, per un altre costat, com a programador també de concerts, Mallorca ha regit una norma que crec, en el Principat segur que no, i en el País Valencià crec que tampoc, que és una mirada molt provincial, molt de colònia, de manera que si a un cartell d'un concert no duies algú de fora de Mallorca, vull dir, podia ser del País Valencià, tal, aleshores el missatge ja és un concert menor, és un concert local d'aquí, del poble i tal, no? L'únic grup que va trencar això va ser Antònia Font. És a dir, Antònia Font és l'únic grup que per si mateix pot ser cap de cartell i considerar-se un gran concert, no? I ho dic en tot el respecte i s'estima per tots els grups, que molts d'ells han fet molta feina i som amics i tal, però crec que ningú me pot negar aquesta evidència, que és autocrítica, de dir, moltes vegades han duit un grup que un grup d'aquí segurament hagués pogut funcionar igualment, però el missatge ja no era el mateix. Anegats, a lo millor, en qualque moment. Anegats pot ser
jugués també un poc aquest paper. Al País Valencià jo crec que és completament al contrari. Sí, Som consumidors sobretot de música que es produeix al País Valencià. Els festiverns, els festjocs, sobretot tenen cartelleria valenciana. Jo crec que també tenim el privilegi de tindre molt bons grups, però últimament, i des de la desaparició de La Gossa, d'Obrim Pas i de tots aquests grups de Zoo, i ara pròximament de La Fúmiga, és veritat que bevem molt del marc català. N'hi ha una certa productora que té convenis amb el nord i és target portar a la Julieta, que està superbé, no tinc, però Julieta, Detallets, Figaflaues, i és veritat que últimament el mercat i els concerts miren molt cap a aquesta estela de música que ha perdut un poc el missatge polític, que continua mantenint el lingüístic d'aquella manera, però que ha perdut el nord. Clar, ja per tancar aquest tema, Júlia, abans parlàvem de que això mateix passa a la literatura i ara pensava en altres camps deu passar exactament el mateix, no? Sense anar més en fora del cinema, segurament. Sí, jo crec que el cinema segurament sigui... No soc especialista jo en cinema ni molt menys, però sí que m'interessen les produccions audiovisuals en algunes concretes que es fan famoses. Me'n recordo, per exemple, que si el Carràs va arribar a ser el Carràs és perquè hi havia la Catalunya de Ponent més viva i més plena amb la gent de Ponent, és a dir, amb els actors que no eren ni professionals, no? Vull dir que el que sí que és cert és que quan els productes culturals més s'allunyen de la catalanitat, en totes les seves formes, menys triomfen. En un sentit que el que fan és acabar-se diluint en un marc espanyol, anglès o global, on els competidors són molts més i molt més forts la majoria de vegades, i on Espanya, en aquest cas, mai et comprarà la marca blanca. Et demanarà o bé que t'assimilis o bé que desapareguis. Aleshores, jo crec que el cinema té uns circuits internacionals que són diferents als altres productes, o les altres formes més que productes, però això en la literatura es veu molt. Què està demanant el mercat mundial? El mercat mundial literari demana noies joves, guapes, que puguin lluir a les fires de llibres i que puguin ser portables a Guadalajara, Frankfurt o Göteborg, no? I la política ha de quedar fora, perquè la política davant de les fires literàries és problemàtica, és conflicte. Bueno, ja veurem quantes d'aquestes algun dia arriben a fer carrera pel Nobel, jo crec que cap. Vull dir que me'n vaig una mica a la pregunta, però en realitat el que t'estic dient és crec que els artistes, i penso per exemple, tornant a la cosa musical que ha passat també al Principat d'aquesta setmana, el Valle a Valle, que és un tio que ara ho està patant fent rap en català, rap, no urban, no trap, no, rap, sense desmereixer la Pau Gang, que també van obrir camí aquí, vull dir que crec que tot el que hi ha en espanyol s'ha de poder tenir en català, perquè si no ja sabem què passa, que tothom ho va consumir en català. Però amb el Valle a Valle, l'exemple que volia posar, que és el que explicaven també en Pol Vinyes i en Martí Serra en un article a Núvol aquesta setmana, era aquesta idea de dir, el Valle a Valle per què està triomfant? Per què de cop i volta és la sotana, l'episodi de la sotana més vist de la història de la sotana? Per davant de Joan Laporta, per davant de Piqué, o sigui, és molt gros el Valle a Valle. Perquè és un tio que és absolutament fidel a lo que és ell, que és a la seva relació amb el Maresme de pagès, amb la seva relació amb el porró, la ratafia i el macarrisme català de quinqui català, que l'únic que fa és ser ell mateix. I ho peta. I en lloc de samplejar amb música rara i fent una sardana a lo de tallets, que triomfa a la seva manera molt folclòrica, el tio hi fot una cobla sardanista. I això és el que fa que ho peti. Quan més lluny, més Espanya. Aquesta idea que lo local és lo universal. Sí. Pau, anem tan més fora de temps que jo que sé què, però la teva corolla quina era? No, la meva corolla va un poc amb el tema de la politització. La meva corolla és que dia 1 i 2 de novembre és Blanquerna, que se va tornar a recuperar l'any passat en seminari així com se feia fa uns anys, i enguany hi torna a ser. I el Blanquerna jo crec que és un espai, o l'espai, que el mallorquinisme polític ha tingut des de fa 40 anys, perdó, 40 anys, esperem que siguin 60, per debatre i per crear un pensament. Jo crec que moltes vegades a Mallorca i a les Illes Balears en general tenim problemes per definir precisament
com han de ser les Illes Balears, quina relació política han de tenir, i jo crec que és un dels debats que hi ha en el Blanquerna, debats que hi ha en el Blanquerna. En el seminari Blanquerna, diguem-ho. Sí, el seminari, i crec que aquests debats serveixen per dir, vale, ens posem d'acord amb això, no? També se podria tenir un debat sobre si la paraula foraster s'ha d'utilitzar o no. Per exemple. Que també és una cosa que ha dit, sí, però jo ho utilitzo, però vull dir no sé què, jo utilitzo... I a vegades a Mallorca pareix mentida perquè, desgraciadament, no són tants, però ens costa posar-nos d'acord. Sí. No? I aquests Clàssic. Sí, i aquests espais serveixen per debatre i parlar-ne i intentar sortir d'allà amb unes conclusions. La gent nacionalista de Mallorca tenim aquesta posició sobre aquest tema i a partir d'aquí se fa literatura, se fan articles, se fan assajos. I com deia en John Part, les nits del Blanquerna també són igual d'importants. Sí. Que ell ho deia amb el sentit del debat posterior. El país també se fa als vespres, va dir. Sí. Bueno, tu hi seràs en el Blanquerna? Jo hi seré. L'any passat ja vaig anar, el meu primer Blanquerna, i enguany és el segon. L'any passat vaig participar com a ponent, enguany ja com a oient, però sí, o sigui, jo crec que una de les parts més importants del Blanquerna és la reunió no només amb el mallorquinisme, amb el valencianisme i el catalanisme que tant aliès de vegades, no? Jo crec que la relació entre València i Mallorca País Valencià i Mallorca és de vegades molt limitada. Jo, quan he arribat ací, he vist un món diferent, no? I el mateix més o menys em va passar amb Catalunya. Sí, Barcelona la coneixem, però què passa a Catalunya? Què passa al Montsià? Què passa als Pirineus? I és un espai d'això, de teixir xarxa i teixir països catalans, que al final és el que som, no? Els dos ingredients principals que ho diu, ostres, afegint el meu. Júlia, m'apareix bé, ja ho veurem si pots això o no, però en tot cas el Blanquerna durant aquests... Coincideix amb la castanyada. Jo soc de tradicions catalanes. Les meves amigues han practicat la paraula. Enguany coincideix així, però bé, per poc que pugui seguir els debats, tinc amics catalans que venen i segur que després m'explicaran el que passa al matí, al vespre i... Uepa, hi ha coses que igual no... Hi ha coses que no se poden explicar. Ho poden deixar aquí, vos faré bé, sí. Moltíssimes gràcies, Júlia. Vosaltres, un plaer. Pau, gràcies, Blanca. I a la nostra audiència, recordeu-li això, justament, Seminari Blanquerna, dia 1 i 2 de novembre, a Camp Picafort. Camp Picafort. I la millor manera d'apuntar-s'hi, com és, Pau? A través de l'Instagram del grup Blanquerna, o si cercau grup Blanquerna a internet, al Google vos sortirà. Sí, i si no, publicarem ara la notícia en el diari de Balears i tindreu el link per apuntar-vos-hi. Audiència, moltíssimes gràcies per ser-hi i ja el que vos dic cada vegada, teniu ja més de 100 continguts a vida.cat, trescau, triau, mirau i demà encara més. Gràcies, adeu.